Almusto. Bon dia. Primer de tot, us volíem donar les gràcies per convidar-nos a explicar el nostre projecte de dades obertes. Aprofitem també i agraïm la col·laboració i l'acompanyament que ens han donat en aquest projecte l'àrea web del Departament de Territori i Sostenibilitat, el Gabinet Tècnic i també CETITI. Jo explicaré els antecedents que ens porten a la necessitat de tenir en dades obertes les dades de qualitat de l'aire. I després de donar el pas a la Núria Nebre, companya de la secció d'immissions, que explicarà estrictament el portal. Bé, bueno, primer he posat unes imatges de la ciutat de Barcelona des de l'Observatori Fabra en diferents dies. Això ens serveix per explicar el nostre relat. La qualitat de l'aire que respirem depèn de dos factors. En primer lloc, de les emissions que fem a l'aire i en segon lloc, de les condicions de dispersió. Això ens porta que dins de l'àmbit territorial de Catalunya tenim una variabilitat territorial molt important pel que fa a la qualitat de l'aire, però també tenim aquesta variabilitat des del punt de vista temporal. Per exemple, en aquestes imatges, la de baix a l'esquerra, aquesta d'aquí, és un dia que teníem intrusió de pols africana. Pols de l'Àfrica, que és una massa d'aire que es desplaça fins a la península Ibèrica i fa que els nivells de qualitat de l'aire per partícules siguin molt elevats. Al costat, justament, tenim un altre, que és un dia d'aquests que la qualitat de l'aire és molt bona. Ha fet molt de vent i inclús el vent ha pentinat els núvols. Doncs què ens passa? Que dia a dia tenim diferents tipus de contaminació. Una evolució diurna i també una evolució deguda a les emissions i a les condicions de dispersió. Aleshores, això què ens porta? A necessitar una xarxa de receptors amb una distribució territorial àmplia i complexa i també necessitem tenir aquestes dades en continu i tenir una variabilitat temporal d'aquestes dades. Això per què? Per què vigilem la qualitat de l'aire? Doncs perquè ens afecta la salut. Si la qualitat de l'aire no afectés la salut, no hi hauria aquesta necessitat de vigilar la qualitat de l'aire. Quins són els principals efectes? Malalties cardiovasculars, malalties respiratòries i també hi ha alguns contaminants que són cancerígens. Algunes xifres. Anualment tenim uns 35 milions de dades. Tenim dos tipus de mesures, les automàtiques i les manuals. Les automàtiques són aquelles que estem donant en aquest portal, que són dades que s'enregistren en continu, i les manuals són altre tipus de dades que han d'anar al laboratori que no les podem tenir en continu. Gestionem un pressupost d'un milió i mig d'euros i després una altra dada important, perquè tot això va lligat, és que tenim unes 400, bueno, un mig milió de morts prematures per contaminació atmosfèrica a Europa. Aleshores, aquest projecte de xarxa aire ha anat canviant durant els anys. Inicialment eren aquesta xarxa de receptors que tenien un objectiu determinat. Què ha passat durant? Fa gairebé 40 anys que mesurem la qualitat de l'aire. Hi ha hagut canvis tecnològics, canvis en la normativa de contaminació atmosfèrica, canvis en el tipus de contaminació que hi ha, canvis en la societat civil, que ens demana més dades, ens demana tenir aquestes dades i tenir més transparència, i tot això ha fet que evolucionés la xarxa. Tots aquests conceptes que he explicat estan lligats entre si, perquè, per exemple, nosaltres ja l'any 99 volíem posar les dades no obertes, sinó un aplicatiu de dades online, i hi havia certes reticències a tenir aquest aplicatiu de dades online. Perquè ens deien no, perquè si aquestes dades no són vàlides tindrem moltes queixes, tal, tal, tal. Bueno, al final el vam posar, vam avisar que eren dades sense validar, tal, però després just hi va haver una normativa europea que deia que tots els estats membres havien de posar les dades a disposició de la població. Aleshores, tot aquest concepte, tota aquesta evolució ha anat acompanyada. Tecnològicament també tenim dades, les primeres dades de contaminació atmosfèrica les tenim en un paper. Ara és impensable tenir dades en un paper. Aleshores, tot això, bueno, ara són... La gent també ha canviat, la societat civil, al principi, vull dir, fa 40 anys, potser el tema de la contaminació atmosfèrica no era un tema que preocupés a la societat, a la ciutadania. Avui en dia sí que preocupa, tot i que els nivells de qualitat de l'aire... O sigui, ara estem contaminats, però fa 40 anys també ho estàvem. Però ara hi ha un moviment social molt sensible amb aquests temes.
Us he posat aquí unes quantes. La Unió Europea també és un dels grans problemes que té i que vol posar solució. De fet, hi ha molts estats membres que tenen infraccions per incompliment. Nosaltres, Catalunya, tenim obert un procediment d'infracció per incompliment dels valors límits de NO2. Aleshores, la Unió Europea està molt activa amb això. I per exemple, té publicacions, contaminació de l'aire, l'assassina invisible. Aleshores, què és xarxa aire? Aquesta evolució dels últims 40 anys, què ens ha portat? Doncs primer a ser més oberts, a tenir la nostra xarxa de receptors, vale, que és l'oficial, la que enviem a Europa, però després hem de tenir altres eines, perquè la gent vol estar més informada. El ciutadà vol estar més informat, els organismes científics volen més dades. Aleshores, tenim la nostra xarxa de receptors i tenim altres tipus de mesura. Tenim modelització, també hem de tenir un pronòstic, hem de poder avisar la gent de què passarà demà. Per tant, hem de tenir eines de pronòstic, que és com si fos un pronòstic meteorològic, però hi afegim la part de contaminació. I després tenim altres mesures, que són sobretot no tant la Generalitat, sinó també els ens locals, estan també molt actius amb aquests temes, i tenim sensors que en diem low cost, que és amb aquesta, diguéssim, objectiu de disposar de molts punts de mesurament, hi ha uns sensors que són més baratos, que aleshores els anem posant per tot el territori, tenim no només un punt de mesurament a Girona, sinó que podem tenir el punt de mesurament, diguéssim, vigent d'acord amb la directiva, i altres punts indicatius que donen informació a la població de la qualitat de l'aire. Aleshores, quin és l'objectiu de generar tantes dades i de tenir tanta informació? Xarxa Aire el que ens ha de permetre és fer un canvi de comportament en la societat. Nosaltres sabem que hi ha contaminació. El que necessitem és que la gent estigui informada i que la gent canvi els seus patrons de mobilitat, per exemple. Aleshores, és el que dèiem, no és tant en si tenir dades, sinó que aquestes dades serveixen per alguna cosa, serveixen per canviar, sigui una eina transformadora de xarxa aire. I aquest és el nostre objectiu. Aleshores, per aconseguir aquest objectiu tenim diferents eines i una de les eines més potents que tenim és el tema de la difusió de la qualitat de l'aire. I en aquest sentit és aquest projecte que vam començar fa 3 anys, potser, no, Josep? I aleshores no només vam dir, bueno, d'acord, tenim diferents tipus de clients, és veritat que tenim diferents tipus de clients, doncs farem un portal de dades obertes per totes aquestes entitats o consultors, o per exemple la NASA està interessada, s'ha posat en contacte amb nosaltres per tenir accés a aquestes dades, o Samsung, perquè puguin fer eines o puguin fer estudis científics amb temes de qualitat de l'aire i poden difondre aquesta informació. Nosaltres necessitem que la gent sàpiga quin és el problema de contaminació atmosfèrica. Després tenim altres clients, per exemple, el ciutadà que s'ha interessat en el tema, doncs potser amb l'aplicatiu AIRACAT, que acabem de treure també, ja en té prou. I després tenim un altre avisor de dades, que és el del web, que dona informació dels últims dies i també, és una eina també potser pels tècnics dels ajuntaments. Aleshores, totes aquestes eines ens permeten, diguéssim, arribar a la població i als diferents sectors interessats en el nostre tema. Una de les coses que hem fet és que amb TV3 vam estar parlant i ja des de fa més d'un any en el Telenotícies dona dades d'informació de qualitat d'aire. Nosaltres li passem les dades a TV3 i ells, quan parlen del temps, afegeixen informació de qualitat de l'aire. I ara ja dono pas a la Núria Nebre, que ens explicarà el visor. Bon dia a tothom. El que comentava l'Eva és cert que amb la intenció aquesta d'apropar la informació sobre la qualitat de l'aire a la població, doncs tenim un visor de dades, que és aquest vol saber què respires, on la gent pot trobar la informació més recent dels darrers 10 dies i si necessita informació més històrica, diguem, de temps més enrere, té l'opció d'anar a descàrrega de dades i accedir al portal de dades obertes. Aquest portal què permet? Doncs conté la informació sobre qualitat de l'aire, sobre els contaminants que es mesuren a la xarxa de vigilància
i previsió de la contaminació atmosfèrica en una resolució horària. I aquesta informació que permet, doncs, que el ciutadà la pugui consultar d'una manera bastant propera. Conté informació històrica, no només és la informació dels darrers dies, sinó que té dades des del 1991 fins al darrer dia respecte a l'actual. És a dir, hi ha un volum d'informació molt gran. En un any se'n registren 37 milions de dades, és a dir, en els 28 anys d'històric de dades que hi ha en aquest portal consultable, hi ha de l'ordre de 1.000 milions de dades horàries dels diferents contaminants que mesurem. A part de la informació dels contaminants que es mesuren a cada estació i del punt de mesurament, hi ha informació d'on es troba ubicat, les coordenades, l'altitud, la tipologia d'estació, hi ha molta més informació. Clar, per l'usuari que vulgui consultar aquesta informació, és aquest gran volum de dades, és important aquesta opció que té de filtratge de dades, de manera que un usuari, per exemple, que vulgui consultar les dades de diòxid de nitrogen de la ciutat de Barcelona de l'any passat, perquè té interès, doncs ho podrà fer a través d'aquesta opció de filtratge. I a part, aquesta informació d'interès filtrada, aquest et permet també ordenar-la o agrupar-la, per exemple, per tipologia d'estació, doncs totes les estacions de trànsit, no? I aquesta informació que hem filtrat i que ja la tenim, també la permet exportar i descarregar en diferents formats, doncs, per exemple, en CSV, JSON, XML. Llavors, d'aquesta manera, volem apropar al ciutadà tota aquesta informació de contaminació atmosfèrica històrica, ja parlem això de 28 anys enrere fins a l'actualitat, d'una manera fàcil, no? I, bueno, en principi, això és tot. Moltes gràcies.